derrota hem volgut recuperar l'últim partit de segona divisió A que es va jugar a la Nova Creu Alta. Va ser el juny del 1993 i el Racing de Santander va guanyar per 3-4. Miquel Ribas va comentar el resum del partit. Primer gol del partit aconseguit pel Racing. Centrada del nigerià Motiu i Andrei Van Melgar a plaer. Aquest cop franc picat en el minut 36 per Andrés no ha sorprès Pinillos per ben poc, ja que s'ha trobat la pilota a les mans. 2 minuts després ha arribat el 0-2 com a conseqüència d'aquest córner. Nova badada defensiva de 2 jugadors del Sabadell, Piti i Néstor, que s'han estorbat i en el rebuig han donat la pilota a Pineda, que ha marcat. Centrada des de la banda esquerra de Sabou i el nigerià Motiu supera Melgar. I un minut després ha arribat la reacció del Sabadell, les jugades de Moragas, que ha sortit al camp substituint Añón, i el gol de Manel Fernández. Manel ha establert l'1-3. En el minut 74 el Sabadell ha marcat el segon gol després d'un cop franc llançat per Andrés. El capità de l'equip ballesà ha enviat primer la pilota al travesser, però després no ha perdonat. Un minut després i davant la desesperació dels jugadors del Racing de Santander, el Sabadell ha empatat gràcies al jove debutant Piti, també de l'equip inferior del Sabadell. En temps de descompte, el Racing ha aconseguit marcar el gol de la victòria mitjançant un cop franc picat per Sabou.